La Santa Ponsa Cup 2019 posa punt final. El Barça s'ha proclamat campió de la categoria sub-10 després d'imposar-se al Real Mallorca. Els mallorquinistes han copejat primer amb un gran gol d'Àlex. El conjunt de Miquel Canet donava la sorpresa contra el gran favorit. Per la minut 11, els blaugrana han fet la volta al marcador. Primer amb aquest gol de Genís, que fusella el porter. I uns segons més tard, Sergi completaria la remuntada. L'11 del Barça posava el definitiu 2-1 que ha donat el títol al culés. La final sub-12 entre el Villarreal i el Manchester City ha estat igual d'emocionant. Els groguets han començat de la millor manera possible, amb un gol de Pablo Reyes que els posava per davant. Al minut 11, el Villarreal ha executat una contra perfecta. D'un corna favorable als britànics s'ha originat la jugada del 2-0. Hugo López vol la sortida del porter i de vaselina marca el segon gol dels valencians. El primer gol el portero me ha salido y le metió la vaselina así. Així de fàcil. El City ha redreçat distàncies amb una diana de Braithwaite. Però ja a la segona part, de nou Hugo López ha sentenciat el partit. El millor moment del Villarreal al torneig ha estat aquest. Cuando el árbitro ha hecho... Se ha terminado y hemos ganado. Com diu Sergio, s'ha acabat. El manco fins l'any que ve.